A vos, pare, que heu traspassat la frontera dels vius. Miri, jo li volia parlar d'un espectacle sobre el rei Lear. Lear després de Lear, la raó del pare que abandona la filla. Te volia proposar que prenguessis el paper de Cordelia. Cordelia, La filla petita del rei Lear. vol muntar rei Lear de Shakespeare? No, ben bé, vull muntar una dramatúrgia nova, una proposta nova. Cordelia. Cordelia en serà el títol. Escollir un títol és com batiar una criatura, escollir un nom. Vostè és un creador, ha dirigit teatre, oi que no m'equivoc? Veig que s'ha informat, però no exageri tampoc, som un gestor. No exager, no exager. La creació de la pare és absolutament gran, en què pugui semblar modesta, per això commou. Vostè sap per què Déu descansa des del Gènesi? Per por, per seguretat. Déu sap que els homes estan obligats a acabar-li la feina si se volen salvar. I ara, què en pensa de la meva teoria? Però de quina teoria em parla? De Déu. Crec en el projecte Cordelia, hi crec. Va, per favor. Hem de ser amics? Mos necessitam tots dos treballar en el teatre. Tu estàs a un lloc, jo estic a un altre. Tens un projecte. Més ben dit, t'he regalat un projecte. Si no ho pots fer aquí, ho podràs fer a una altra banda. Per favor, llegeix l'escena nova. Mentre jo sigui reina, mai més una dona o un home just anirà a la presó. Mai més hi haurà exili per al bon govern. Seré la reina de totes i tots i conduiré el regne pacíficament fins que la bellesa m'acompanyi, defensant les nostres fronteres d'amenaces bel·ligerants. Que així sigui.